Un mechero me hace falta todo esto. Dámela, bueno, déjate la mitad allá detrás. Dale, Ani, dale esto, dale el delantal a Vicente. Bueno, Ricky, mejor con la... Y ahora este apagado. Y este horrible. Pensaban que era una cosa como reumática. La paleta. I ja hem posat. Espera, tornem a començar. Quines carns poses? Pollastre casero, no d'estos de corral i conilla. Molt bé. I fetge també. Fetge de Fetge és el del... A mi me ven... Ay, la mía el tren tiene que venir ahí a cargar. No, es por no tirarlo. Antes cuando era un pollo de dorado. La sal, Vicent, la sal ara, poquet a poquet, l'oli va depurant. I va... Era la primera vez que lo veía. ¿De qué? En el caldero, para que no se queme y para no salar la carne. Ha echado directamente la carne. Sí. Julivert, l'ou, els pinyons i la canella. I la carn de què és? La carn és magre picat. Magre de porc. Magre de porc sense grassa picat. Però jo li poso oli d'oliva. Si poses Li poso mantega. oli d'oliva, mantega i una mica de llet. I antigament li posaven la sang del conill. La sang del conill. Sí, sempre la sang del Caram. conill a les pilotes. Però això seria la paella tradicional. Clar, però nosaltres ja de fa... Sempre la feu igual o no? Feu de molts tipus diferents? No, però és que li poses verdures diferents i carn diferent. A vegades no la fas de... Normalment també li poses costelletes, però ara hem fet una paella tradicional, molt tradicional. I això que diuen de que els valencians de que no es pot barrejar marisc o peix amb carn, Pues sí, la veritat és que no. no ho barregeu vosaltres. No. El que passa és que en els restaurants els estrangers a vegades demanen Todo de medias. Luego una mezcla. empecé otra vez. Que no lo había dicho, y el pan rallado. Bueno, pues ahora verá Vicente. Bueno, ahora ya hacen el horquillo. Y es que se tira después, lo último, porque el tomate aunque desaparezca no pasa nada. Y lo que hace es que arranca lo que se ha cogido de la carne ahí, lo arranca. Y entonces, claro, le traspasa todo ese sabor al aceite. Pues yo pongo con la carne los ajos enteros. Y después pongo las No, es que nosotros ajos a la paella no lo ponemos. ¿No ponéis? Yo sí. No se pone ajo en la paella. No se pone ajo en la paella. Cada uno té els seus... Ara, no m'he entrat. El tomàquet primer o després? No, si a la carn primer no veus que no hi ha El tomàquet, quina diferència hi ha entre vosaltres? Mira, la tomaca la posen l'últim perquè la tomaca es fa molt ràpid. Però com la tomaca, aunque es desaparega pràcticament no passa res. Procegeu-ho i... Això què fareu? Oye, que están ahí las cortezas y las migas para... Eso, nada, eso con que me dejéis un trocito pequeño para mí. ¿Habéis el cocino lo dejéis fila? No, un trocito pequeño. Ahora, allí diguem, ferrol de partir i ferrol de desfer. Aquí és el ferrol de desfer, este és el ferrol de partir i este és el garrofó. No. No li has posat res. No, l'ha sacado de la ¿Y le has posat sal o tallat a trossos? Lo llevaba ya. Bueno, doncs gràcies. La gata no se aparta esperando que algo caiga. Ara s'ha afegit el tomàquet. I l'altre per què ho poses al costat? Perquè posarà les verdures. Perfecte. I ara puges al foc. No, ara ha obert l'altre.
Estava fent-ho només en el del mig, n'hi ha 3. I ara que tinc una mica més de força, I no? De ara, calor. per començar a fer la verdura un poc més de força. Ho fas tu perquè és feina d'homes a València o En perquè... València és que els homes solen fer la paella, sempre quan és festa i quadrilla i tot això, i en casa també. El meu germà, per exemple, els diumenges la paella la fa ella. Nosaltres, com solem pujar dalt, pues la paella la fa Ali o la fa jo, les comença ella i quan jo arribe ella se'n puja i jo continuo fent. Bueno, sí, igual. Estan feos. No, és que no ho sé, és que no és el típic fesol de trencar. Mira, Ali la meua... Sí, però que no, jo no l'havia trobat mai. Però té la mateixa forma, amb quina diferència té. Sí, però mira, este és més amplet. Això és fesol de partir. Ixe és més amplet, el d'orella que diuen. I l'altre, que és el de partir, És aquest allargat. és més... I tu volies que fos de partir? No, n'hi ha de tot. La verdura totes bones. Totes bones. Si Ali volia que fèrem la paella, només de verdura. Però dic, una vegada que anem... Nosaltres molts diumenges fem paella només de verdura. I està boníssim. Estic parlant de dir com si fos de Guiñano i no tinc ni puta idea. I el arroz amb botifarra al horno. Ah, que bo. ¿Qué botifarra es la que se pone? De cebolla normalment. Cebolla. Pero esa de la de allí de cebolla es muy buena, pero es que la de aquí no vale nada. Si hi ha un problema de trobar botifarres bones. Tienes la costumbre y en mi casa por eso pasa eso de dejártelo ahí y yo luego es todo ya sodomi. La paleta ¿Que dónde la dejas? te la dejas ahí, las grandes, y se van quemando todo, así se van quemando todo y ya sodomi. Posa-li una cerilleta... Sí, deixa-la així i posem-li una cerilleta damunt. Vale, Mira, busca este plat. vale. I la tens tu? Aquí Sí, està sí, allà. n'hi ha. La pregunta seria, vosaltres gasteu arròs bomba o no té prestigi o què hi ha sobre aquest? L'arròs bomba és més segur. És més segur, però necessita més aula i... Jo què sé, n'hi ha molta gent que jo n'ha gastat de bomba i n'hi ha molta... Però és més segur perquè no... Com el diu això? No s'empastra l'arròs, no està... I el gust us agrada més? O no? Jo crec que el gust el dona això. Quítame esa verde. ¿Qué ventaja tiene el bomba? Pregúntale igual. A mí no me gusta. A mí no me gusta. Per què? No coge el sabor no, el arroz tiene que ser redondo. El bomba lo aguanta. Entonces tú comes al cabo de media hora y el arroz está entero, pero el sabor no lo coge tan bien. ¿Y qué variedad? Y el bomba es denominación variedad de redondo. Variedad redondo, el que tenim ara, es el redondo. Molt bé. No el... Claro. Y 1,5, 6 litros. Hace falta 1 litro más. 1 litro más. Pero bueno, luego con la botella esa... Remenes continuadament perquè no se t'agarri. De la Vera poseu? És diferent al de Múrcia, eh? Quan més millor. Quan més millor, així mos feia falta un... Ah, sí, l'únic que s'han recordat algo de mi perquè m'han forçat. És Alfred. Perquè m'ho ha dit clarament. Bueno, todo que vols, una cervesa tal? Sí, però Hi ha una oberta a la nevera perquè no li agrada massa. però hi ha una Sandy, dice, és que això és de... És que jo ho faig d'una altra manera.
hòstia, con crema. Jo estem acostumbrats a paletes llargues. I no comentàveu que les verdures les bullieu per separat? No. Qui ho ha dit abans? El procés és ixe. És el que fem ara. El procés és este. O sigui, ara falta mitja hora perquè quedi feta, segons tu. Ha de xuclar tot l'aigua. Quan bull, es tira un poc de colorant i es prova de sal. Tireu colorant, no safrà. Es podria tirar safrà. Safrà també, és que safrà no en teníem. Allí sí que té safrà i li tirem safrà. No, lo has hecho tú ya. Home, però la sal això no té Tú res la que veure. haces más buena que yo de sal. Mira, bo, diu que la faig més bona. Pues no fas tu les paelletes poc bones. Pero yo la hago siempre dulce. Si la has probado tú, siempre es el que añade. Ya está buena. ¿Eso se han sofrito bien? Sí. Yo creo que sí, ¿eh? De todas formas ahora entre lo que se ha sofrito y ha estado la verdura, ha estado lo menos... Claro, pero si es lo que estoy diciendo. Pues eso. Pero yo sí que bajaré, porque yo he medido el agua para ese arroz. Así te entiendo. Esa parte de tu papel. Tú te riges sobre tu papel. Y yo voy a ojo y por eso Mira. no. Tú te riges sobre tu papel. Mira, para 12 personas, que es Has kilo hecho y todo lo medio, que toca. son 3 litros y 3 litros. Pero como siempre veo que se me queda un poco crudo, en lugar de 3 litros le he puesto 3,5 Vale. a ojo, porque yo ahí no sabía Vale, si pues había dale, vamos a callarnos. Vale. Tú ya te apañarás. Y si sale mala, jodéis. Ay, això no és... Que tú tapes en la olla. Veus? Ixes al centro, así estás hasta el centro. Entonces, el olla que té que tindre quan tu tires l'arròs, depèn de l'arròs. Si tires molt d'arròs, tens que tirar molt d'olla. Entonces, el que diu ella és ferreig, això és vàlid quan tu no es fa fent sempre en un caldero. El arroz que toca para las personas que toca y más o menos siempre igual, entonces te pot servir de referència, que és el que diu vosaltres que la feu avui. La feu avui perquè sempre feu una paella més o menys per les mateixes persones. Però si a tu se te presenta un dia en casa 20 persones per fer una paella, ja no pots fer l'ull. No la fem avui, la mesurem, l'aigua en relació a l'arròs. Clar, l'aigua en relació a l'arròs. La mesurem en el Però l'arròs necessita una olla per coure's, i tu l'arròs no el tires ara, l'arròs el tiraràs d'ací un rato, quan t'hagis reduït. És que passa que nosaltres, com sofregim l'arròs... Està gravant tota la paella? Ah, bueno, perquè igual sofregiu l'arròs, però I després l'arròs afegim l'aigua. L'arròs este que... Magaderín, persones, arròs, oli y agua. Entonces, según las personas, yo gaste una cantidad de arroz, una cantidad de oli y una cantidad de agua. En les correccions oportunes que al llarg del temps s'han anat añadint. Tothom és així? Tothom és tan cuidadós? Això m'ho ha fet jo tot a base de sentir i de veure com fer. Però la gent quan fa la paella normalment no porta la xuleta. El títol és com fer una paella i no perdre els amics. La tinc en internet, ja tot. Eh? El dia que pegues la fulleta ja l'acabes de paella. No, perquè la tinc en l'ordenador. Us poseu d'acord? No, sí que estem Yo ahora sí que d'acord. callé. Jo sí que estem d'acord, però la Lídia no va embullar-se. Yo ahora sí que callé. Ai, no l'han provat de sal. Pero si estás todo el rato ahí, ¿cómo no pruebas, lo pruebas de sal? No, lo he probado, Echa un poco de arroz, el que... Aquí que está, el kilo entero. No, hombre, no. Ah, bueno, ya. Ahí si quieres dejar un puñado sin echar, lo puedes dejar. Y ahora... Mirad la hora es menos 25. Esta botella es la que va a guanyar el boleto. Para un poquillo, para. Mira, toca un poco. Para que el arroz se ve. ¿Eh? El arroz se ve. No le pongo ya, ¿eh? Las teorías del papel. No, hombre, Es que es de no verdad. teoría, es que... Este és meu, No, és el caldero. Tú ahora Tu vols cava, Estrella? piensa No vols que cava? si está 10 minutos Mira per así, aquí. luego le quitas un poco de fuego. Quin Vicent? Espera, deixa-ho ahí. Lisa ahí un poco. Ahí el tens, Així davant. Sí, i ara ell va, Quan tranquil·lo. Alfredo acabe de filmar...
Home, ara que he fet tota la feina... Quan calcules que li queda ara per... I si l'olives que tenen encara per què fumiten? Ara 10 minuts. En 10 minuts estan. Les olives que tingueu en Estan en aigua... aula a fer-ho, sí. Fent de fallera, se suposa? Feu així? Ja de posar la maneta així, no? Molt bé. Bueno, tomar esto y Ahí no n'hi ha prou. este para una parte y el otro. No, n'hi ha uns guants ahí del Escolta, tio. espera't, Pues que toma. el portaré perquè agafi la nansa, un moment. No, tío, hay unos guantes ahí suyos. Esos No, van a però... co- Bueno, si el poses al guant, s'aguantarà millor. Eh, Però aquest guant estaran bruts, no? Home, però nosaltres no toquem l'arròs. Agarrem la nansa. yo mando. Sí, sí, agafa-la així. Tens, Riqui. No, jo no me'l poso dins. Ja, ara s'ensenya els comensals, no? Com en el restaurant. Tinguem la volteta, no? Ara pegar-li la volteta, no, però ahir millor. Però ahir ni pegar-la. Que se cae. No. Que se caiga. Podeu pagar ja la sombra, cert? Otra hora y media. Que també pega el sol. La verdad está desorientada y tanta gente hoy aquí, ¿qué pasa? Está bien, ahora se podrá probar. Però vaig a mitjar pernil i formatge, que si vosaltres tot és tragat. Están aprovechando. Sí, aceleramos el proceso. Una cucharada. Pues corta el plato, Teresa, pica el plato. Allá, el plato está ahí. Nuri, prou. Una bolita. Bueno, ya lo vi. Hay más bolitas, ¿eh? Bueno, Nuria, allí hicimos pelotas. Mira la gata. Que hay de dos en dos, tío, coja. A ver, que esto es el de la tía, esto es el de la tía para que no me equivoque. Es que esta sí.